A Viladecans continuem treballant per un futur millor. Més enllà dels 17 objectius de desenvolupament sostenible marcats en l'Agenda 2030 per l'ONU, hem establert 3 nous eixos de treball per seguir desenvolupant la Viladecans del futur. Aquests 3 eixos seran clau en la formulació de l'agenda urbana local. El model de ciutat és un d'ells i comptem amb vosaltres per pensar accions que ens ajudin a millorar la nostra Viladecans. Quins nous projectes de ciutat intel·ligent es podrien desenvolupar? Com podríem estructurar la ciutat per fer-la més sostenible i eficient? De quina manera podem adaptar la ciutat a l'entorn natural i que sigui acollidora? Què ens cal per fomentar la cohesió social a la ciutat? Com garantim l'accessibilitat i la qualitat dels espais públics? Com podem potenciar el coneixement del patrimoni natural, històric i cultural? Ajuda'ns a decidir quin futur és millor per la nostra ciutat.